Els dubtes en l'origen de l'incendi que aquest cap de setmana ha cremat el massís de l'Ardenya entre Llagostera, Santa Cristina i Tossa continuen oberts i no es tanca cap hipòtesi. El fet és que la zona està molt concorreguda, sobretot en caps de setmana, però la possibilitat de que hagi estat intencionat tampoc es descarta. Agents forestals estan inspeccionant el terreny per tal de trobar pistes de quines en van ser les causes. I és que, de fet, de tots els incendis que hi ha aquests dies al conjunt de Catalunya, aquest és l'únic que no se sap com va començar. El cas està ara en mans dels jutjats, on s'haurà de decidir si cal continuar les investigacions i demanar responsabilitats legals. Mentrestant, la Direcció General de Protecció Civil manté activada la prealerta del Pla d'Emergències, l'Infocat, pel risc d'incendis forestals que es fa evident arreu de Catalunya. I és que l'estat de la vegetació i la falta d'humitat han convertit els boscos, i en concret els de les zones de les Gavarres i Cadiretes, en un polvorí. Tot plegat fa que s'hagi avançat la prohibició de fer foc i no es permeti fer cap tipus de crema al conjunt de zones forestals de les comarques de la demarcació.